solamente estoy diciendo que estoy en un punto donde tengo el tiempo, tengo las ganas. Vale, No sé, yo creo que sí que puedo un momento, hacerlo. Lorena. A partir de ahora, todo lo que se diga Bueno, pues ya está. Pues va a quedar todo grabado, bien. ¿vale? Vale. Entonces, Bien. a ver, la cosa es, Lorena, ¿tú te ves capaz de estar todo un mes viajando por la Comunidad Valenciana sin ningún duro? Yo lo que digo es que la gente te ayuda y que la gente es buena y que la gente sí, no sé, que hay muchos sitios donde la gente te ayuda y no sé, te da pie a que I quins són compartes aquests cosas. llocs on la gent t'ajuda? Tía, mira, no sé, hay un montón de plataformas, o sea, en Facebook hay un montón de páginas de ayuda. Ai, sí, Está mira, el Change.org fas o clic el Couchsurfing. i ja t'ajuda. Sí, vale, pues vamos a hacer una cosa, Lorena. Ahora que estamos grabando, está quedándose todo filmado. Mira la cámara y di cuál sería el reto o cómo podemos llamar esto, la apuesta. La Vale. apuesta, ¿cuál es? Vale, pues la apuesta, yo me apuesto a que soy capaz de recorrerme la Comunidad Valenciana entera sin nada de dinero y solo con la buena voluntad de la gente durante un mes entero. Mira, doncs dins d'un mes jo estic treballant al Rototom. Si a més ho fas en valencià, jo te pago l'entrada al Rototom. ¿Valencia o Rototom? Doncs, clar que puc, això, és Clar que sí, clar mira. que, mira, per una entrada al Rototom jo parlo valencià i el que tu vulguis, clar que puc Que sí, fer-ho. que no te preocupes. Mira, yo tampoco es que lo hable muy bien. Pero mira, per tu, a partir de ahora, todo el que se diga a la taula ha de ser en Valencia. D'acord? Doncs vaig a fer-ho una tal volta. Vale. I en valencià, Vale, Muy pues. bien. jo, Lorena Muñoz Ortega, soc capaç de recorrer-me tota la comunitat valenciana sencera, sense diners, a soles amb la bona voluntat de la gent. I en valencià. I soc andalusa, que quede constància d'això, que quede constància d'això. Vale. Ja. Molt bé, doncs això n'hi ha que Sí, sí, signar que- o Vale, alguna va, cosa, vaig a per un paper. Vinga, bueno, res. Per veure... L'aposta. L'aposta. Doncs jo faria una llista de les coses que te pots dur i les que no, no? Sí, Vale. doncs anem cap a dins, Va, vinga, va. a mirar. A veure, què t'endús? M'emporte la motxilla, Vale. òbviament, un sac Un sac. amb l'esterilla, estoreta. Molt bé. Què més, què més? Que em podries deixar la càmera. Esa és la careta que has de posar quan demanes algo. Sí, però en compte, Lorena, per fa. Sí. Vale, una En càmera. compte. Pues ja que t'emportes una càmera, et podríem fer una pàgina de Facebook i puges vídeos i mos vas contant com va tot. Com ho veus? Com li agraden les No. xarxes socials. Això n'hi ha que contar-ho. Vale, va. Ja, en veritat és una bona idea, El Facebook de la posta. Vale. Fas tu. Molt bé. Va, sí, cantimplora. Vale, Lorena, ja ho tens. T'he preparat la pàgina de Facebook, però per favor, puja vídeos tots els dies, eh? Bueno, ja te tindré localitzada. Hola, y corro, Anem a veure per Patrick, així. que és per mi. Per què portes el monedero? No se suposa que no portes diners? És que no porte res. Si no tinc ni un dur. Contracte una altra volta. Sí, sí. Però que no tinc ni No, un no, dur. no, mira, mira. Hi ha una Així clàusula ho molt posa. clara. Si sabeu que som mal por... Carmen Millet, Pepe Toro, Lorena Muñoz, no pots durar menys d'un mes, Vale, així. No pots començar el trajecte amb res de diners. Tio, però que no porte res de diners, mireu, a soles tinc uns paperets així, Per on què? posa anotacions de coses de puestos on anar, o recomanacions i coses així, que ho està revisant un tot. mòbil d'última generació, per favor, o sigui que ni paperets ni Ja, res. tio, no, però Ara. anem a veure, però Anem que, a veure. però que la bateria... Anem a veure que no portes res de diners. Mira els Vaquers butxaques. curts. Mira ahí. Vale. Bragues, Nets. bragues, dins. La Bragues. bolsita esa... Bragues esa que netes. queda. ¿Segur? Espera que estigui net. Tio, paso de vosotros. No, això no pot... Vale. A veure... Ho portes tot? Jo crec que sí. A veure, n'hi ha algunes coses que jo crec que encara tindré que posar dins de la Tia, motxilla. però tu penses segur que això tot et va a caber així? Jo això tot ho tinc controlat. O sea, a veure, són coses, però és que no porte res, no puc prescindir de res. Però això està tot controlat, que jo ja he fet motxilla... Morta Lorena, que ja està. Que te'n vas? Que porta em vaig... Estic una mica nerviosa. No, no, Estic jo també vull, jo també Vine, vull. vine. Tot això ho gravem per si mors. Ai, És broma. l'amor no està al contracte. Això no està posat ahí. No em passarà res. No, Bueno, jo crec que ja ja està. està fet. Sí. Vale. Vale.
Però bé, a la crida de ma mare. Passa Morella. L'encant, és l'encant de la... ¿Claros? Están de mi orto. Pura vida. Molt bé, la veritat. El meu destí. Una punyetera passada! És un pequeñ express, però... Uy, qué rápido vamos, ¿no?